La setmana passada hi van haver alguns avenços, en concret Esquerra Republicana doncs, va fer públic que havíem arribat en aquest acord, que havíem arribat a un acord en el sector funerari, i crec que ho va explicar molt bé, però breument el que d'alguna manera el pas que vam fer en endavant és que, donat que la funerària doncs, tardem aquests 2 anys a posar-la en marxa, per tant fins al 2020 no estaríem pujant persiana, vam estar donant-hi moltes voltes a com podíem, doncs, en aquest transitori, no? En aquesta espera de 2 anys, com podíem ja començar a operar. No? El projecte finalment que va ser la idea de poder fer servir la sala d'oratori que avui en dia tenim a Cementiris de Barcelona. De fet, és una modalitat, una tipologia de servei que existeix a altres països, a altres ciutats, i ens va semblar doncs, apropiat doncs, poder disposar d'aquest servei també en el catàleg de serveis de la funerària pública doncs, el més aviat possible, i per tant podíem ja anunciar doncs, que aquest servei doncs, que hem quantificat al voltant dels 1.800 euros doncs, en els propers mesos, si tinguéssim doncs, l'expedient aprovat, doncs, també podria ser una realitat. Per altra banda, doncs, amb el Partit Socialista també hem estat parlant intensament, i en aquest sentit doncs, les converses estan sent molt positives. De fet, és un dels projectes que vam treballar conjuntament quan vam estar a govern, i esperem doncs, que els propers dies puguem tancar l'acord i el puguem portar ara ja sí per aprovació definitiva doncs, en el proper plenari.